Estàs escoltant RetinaCat a l'aguait. La newsletter de Retina Catalunya, juny de 2026. Societat. Retina Catalunya. Les ajudes a joves investigadors i investigadores, Retina Catalunya, Bidon Zegara, han celebrat la seva segona edició. Respecte a la primera, s'ha augmentat la dotació econòmica, totalitzant 10.000 euros entre els diferents guardonats. El seu objectiu és promoure la recerca en distròfies hereditàries de retina, DHR. L'acte es va celebrar a l'Auditori 11 el 16 de maig i va ser un èxit. El jurat, format per diversos especialistes en oftalmologia, genètica i otorrinolaringologia, va concedir la màxima distinció a la doctora Anna Esteve Garcia, analista genètica a l'Hospital Universitari de Bellvitge. Subratllem que el primer premi està dotat amb 6.000 euros. El segon premi, de 3.000 euros, va anar a mans de Mayalen Zufiau Reseijo, d'Oftalmologia del Vall d'Hebron Institut de Recerca. El tercer premi, de 1.000 euros, se li va atorgar a Marina Bou-Marín, del Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes, CD6. També es va distingir amb un accèssit a Juan Miguel Guerra Solano, del Centre de Regulació Genòmica. Els 4 investigadors procedeixen d'universitats catalanes diferents. Podeu veure i escoltar la gala al canal de YouTube de Retina Catalunya. Teniu els enllaços a la nostra web, retinacat.org. Investigació. La doctora Anna Esteve Garcia, assessora genètica a l'Hospital Universitari de Bellvitge, ha obtingut la màxima distinció dels Premis Retina Catalunya Bidon Zegara 2026. En aquest context, ens ha fet arribar un breu resum de la ponència que va presentar durant la gala del 16 de maig. La doctora planteja un canvi de metodologia per identificar la causa de la malaltia en aquells casos en què no s'ha determinat el gen responsable. El seu text és el següent. Les DHR presenten una gran heterogeneïtat genètica i fenotípica, fet que en dificulta el diagnòstic molecular. Malgrat els avenços en les tècniques de seqüenciació, prop del 40% dels casos continuen sense un diagnòstic genètic concloent. Defensa un enfocament personalitzat, basat en el coneixement clínic i genètic de cada cas, per tal de guiar l'estratègia diagnòstica més adequada. Proposo combinar la reanàlisi de dades d'exoma, la seqüenciació del genoma complet, l'ús de panells genètics personalitzats i la validació funcional de variants, adaptant cada pas a les característiques específiques de cada cas i evitant l'aplicació indiscriminada de tècniques més àmplies. Aquest enfocament permet optimitzar el rendiment diagnòstic, reduir temps i costos i millorar tant el diagnòstic com el pronòstic i l'assessorament genètic dels pacients. Podeu veure i escoltar la ponència sencera al canal de YouTube de Retina Catalunya. Teniu els enllaços a la nostra web. Societat. Retina Catalunya. El 16 d'abril es va celebrar una trobada cafè a Girona. La voluntat de la Junta de fer actes fora de Barcelona es va veure afavorida per l'impuls d'una sòcia. A la trobada que es va fer a la delegació de l'ONCE a Girona hi van assistir una vintena de persones, amb la idea de parlar de temes d'interès i de fer colla. Continueu a l'aguait de les activitats de Retina Catalunya. Fent xarxes. Us compartim els enllaços amb l'entrevista al retinòleg Dr. Miguel Ángel Zapata. El cap del Servei d'Oftalmologia de l'Hospital Vall d'Hebron ens parla sobre degeneració macular associada a l'edat, de distròfies hereditàries de retina, d'intel·ligència artificial i altres temes d'interès. Podeu veure i escoltar el podcast al canal de Retina Catalunya, tant a YouTube com a Spotify. Agenda. Aquest mes hi ha servei d'assessoria legal amb consulta gratuïta. L'advocat Diego Pardo, DJP Abogados, és especialista en seguretat social, laboral, reclamacions d'indemnitzacions, herències, arrendaments, família, civil i penal. Si necessiteu demanar hora, podeu fer-ho telefònicament trucant al 93 238 11 11, extensió 119 067, o bé als mòbils 639 00 16 19 o al 618 42 40 26. Ja podeu demanar hora per la tarda del 18 de juny.